lateral i avui farem un suc que ens ha recomanat l'autora d'aquest llibre. Per fer-ho necessitarem una poma golden, dos pastanagues i mig cub d'ombra. Primer rentem bé la poma, les pastanagues i el mig cub d'ombra. Dues pastanagues, tallem el mig cub d'ombra i després el pelarem. Així, mig cub d'ombra. Ara li tallem un altre punt. Ara que ja tenim el cub d'ombra, després, quan acabem, em menjaré aquest altre mig cub d'ombra perquè m'encanta. Bé, ara tallem la poma guardonada. Un cop ho tenim, ho hem de tallar tot a trossos més petits perquè ens càpiga a la licuadora. Ja ho tenim tot tallat i ara cap a la licuadora. Engeguem la licuadora i a exprimir. Ja quan ho tenim, ho remenem una miqueta perquè es quedi ben lligat i ho servim. Hi posem una miqueta, unes palletes i té un gust